Amadeu Aguado considera que intentar-lo acusar de nepotisme i prevaricació ha estat una de les pitjors accions que es poden produir en política. El regidor socialista ha fet aquestes valoracions després de l'arxivament per part de la Fiscalia de la investigació oberta contra ell per unes suposades contractacions irregulars mentre era regidor de Cultura. Aguado ha assenyalat Jordi Ballart com l'únic responsable de la filtració de l'obertura d'un procés que ha atribuït a les males arts del govern municipal per intentar tapar altres casos oberts, en referència a la possible vulneració del Codi Ètic Municipal de Rosa Boladeres amb la contractació del Festival Elixir. Només cal denunciar això, aquestes males arts d'un alcalde per tapar altres casos oberts. Segurament, i no ho descartem, encara podríem assistir a algun altre episodi calumniós maniobrat des de l'instint protector d'un alcalde o d'un regidor. També cal lamentar el paper còmplice d'Esquerra Republicana de Catalunya en aquest afer. Ara, Aguado afirma que valorarà si és ell el que ha d'emprendre accions legals pels danys que aquesta qüestió pugui haver-li causat a la pròpia imatge i honorabilitat. El regidor socialista ha dit que Ballart no és ningú per donar-li lliçons d'ètica, recordant que el 2015 l'alcalde va signar un compromís per renunciar a cobrar cap tipus de dieta i després n'ha cobrat més de 50.000 euros.